2, 1... Hola, sóc la Susana de la Biblioteca de Palafrugell i avui us vull proposar una nova lectura, Història d'un jersei blau, editat per Pagès Editors dintre de la col·lecció Nandi Book més 6 anys. El dia que la Elsa rep la notícia que serà àvia, decideix que li farà un jersei al seu net. El farà sense pressa, fent i desfent els punts com si es tractés d'una marea que va i que ve, perquè sap que un jersei fet a mà és una peça única, porta l'ànima i l'amor de la persona que l'ha fet. Florencia Gattari, aquesta argentina, ens presenta una història en què les relacions familiars es van teixint entre escenes i acompanyades a la perfecció amb un traç de l'il·lustrador Albert Asensio, amb el seu reconeixible traç i color blau. L'Albert i la Florència són com els dos caps d'aquest mateix cabdell que teixint junts fan aquesta història plena d'amor, de saviesa i de paciència que us recomanem des de la Biblioteca de Palafrugell.